sinó que també es va imposar el model educatiu castellà d'aquella època, amb totes les conseqüències que això tingué per al nostre poble. Durant molts anys, el català ha estat perseguit i reprimit tant en el carrer com en els centres educatius. Molts han sigut els estudiants que, pel simple fet de parlar la seva llengua, han vist com eren privats de rebre una educació en català, com eren obligats a parlar en castellà i com patien tortures i vexacions. A més, varen presenciar com s'esborrava la nostra història i la nostra cultura com a poble, substituint-la imposant el sí l'espanyol. És per tots coneguda la situació de l'ensenyament al País Valencià, una situació precària, indignant pels estudiants i la llengua catalana, on trobem, per una part, aules massificades per la gran quantitat d'estudiants. I quina ha sigut la solució per part del govern valencià? Aquesta proposa, com a única solució, la creació de més barracons. També, una escassa presència de llibres en la nostra llengua, tant dels instituts com a la universitat. Per posar un exemple, en la Universitat d'Alacant únicament s'ofereixen en català un 5% de les classes. I per finalitzar, entre una llarga llista, l'augment any rere any dels fons públics que van a parar als centres privats i que s'ha accentuat més, des que l'any passat la conselleria, dirigida per molt il·lustríssim Font de Mora, començarà a donar subvencions als batxillers concertats. La lluita per un ensenyament públic i popular és un dels nostres objectius. És per això que estem duent, entre altres, un treball continu per enderrocar l'Espai Europeu d'Educació Superior. Aquest espai ens ha sigut imposat des de les cúpules governants sense comptar amb la nostra participació. Suposa la conversió dels estudiants en treballadors precaris en un sistema controlat pels empresaris. Se'ns ha suprimit tot esperit crític que durant anys ha estat present a les universitats i ens ha convertit en simples engranatges del sistema capitalista. D'aquesta manera, les empreses s'introdueixen en la universitat abocant a la societat i a tots els estudiants cap a la mercantilització del sistema educatiu. Tanmateix, els grans empresaris canviaran els plans d'estudis a la seva voluntat i els seus interessos capitalistes. El sistema educatiu és un clar reflex de la societat patriarcal que ens envolta. Aquest no ha canviat a pesar del pas dels anys, perquè les dones han sigut eliminades de la història i de la ciència. Malgrat que en les aules el nombre de dones és major que el dels homes i que aquests abandonen abans l'ensenyament, en les carreres que atorguen un estatus social més alt hi ha un major nombre d'homes, mentre que les que es basen en la cura de persones com magisteri o infermeria són principalment femenines. Tot i que l'ensenyament és mixte, es trobem molt lluny d'un verdader sistema coeducatiu, on homes i dones gaudisquen dels mateixos drets i deures i on desaparega la dominació de rols masculins com la competència, l'egoisme i l'agressivitat. No hem d'oblidar que la vida als centres educatius és molt llarga i per tant és un moment molt important en la nostra formació, no sol com a professionals, sinó també com a persones. Per tant, és un lloc idoni per començar a prendre consciència en la societat que ens envolta i participar-hi activament. Finalment, volem recordar que el nostre principal objectiu és la creació d'un marc propi educatiu dels Països Catalans. Però perquè aquest objectiu es faci realitat, és necessària la participació activa de totes i tots els estudiants en la lluita per construir un ensenyament públic, popular, en català, antipatriarcal i de qualitat. Visca la terra! Torna, torna, torna! Torna a terra lliure! Companys, abans de començar, un record per tots aquells que des de la foscor de les presons espanyoles ens il·luminen, ens espenten, ens donen ànims. Us demane un fort aplaudiment pel grup de presos polítics catalans. Un aplaudiment per Fígol, per Diego, per Lola, per la Laura i per Marina. Des d'ací, des d'Alacant, Els presos catalans!
Volem recordar també a tots els pobles del món que persisteixen en la seva lluita, en especial aquells que estos últims anys s'han convertit en punta de llança de la lluita contra l'ocupant i contra l'imperialisme. Un fort aplaudiment pel poble kurd, el saharaui, el palestí i l'iraquià. A milers de quilòmetres de distància enviem també una fraternal abraçada al poble cubà i al poble veneçolà per haver-nos ensenyat tant en la defensa i la construcció del socialisme. Nosaltres, des d'Alacant, cridem que visca Cuba socialista i que visca la Veneçuela bolivariana. No ens oblidem i saludem també als i les companyes del País Basc, de Galícia i de Castella, que com nosaltres i junt a nosaltres afronten aquesta onada repressiva que pareix que mai s'acaba, d'aquesta aberració de la història que es diu Espanya. Puta Espanya! I per últim, no volem acabar aquestes salutacions sense recordar a les militants de les organitzacions que avui han plenat Alacant de lluita i combativitat per la independència i per el socialisme. Els companys d'Endavant, de Maulets, de la Catxell, del CPC, d'Alerta Solidària i d'altres organitzacions i col·lectius que han recorregut centenars de quilòmetres per estar avui a Alacant. Però sobretot, i en especial, a les militants que dia a dia es deixen la pell a aquesta ciutat i a aquestes comarques tan meridionals i sovint tan difícils de treballar. Un fort aplaudiment per tots ells. Des d'Endavant ens felicitem perquè enguany la manifestació s'ha organitzat a Alacant. Per a l'esquerra independentista, aquest ha de ser un acte de clara reafirmació nacional i de reivindicació de la territorialitat de tots els països catalans. Aquesta vesprada, les independentistes hem volgut deixar clar el nostre missatge, que Alacant forma part dels països catalans, que els països catalans no són possibles sense Alacant. Nosaltres, independentistes de tots els països catalans, estem avui ací per denunciar que el destí planejat per Alacant és el destí planejat per al conjunt del país, el de la desnacionalització i el de l'espanyolització. Així, la censura de les emissions de TV3 ha estat l'últim pas per a mutilar Alacant del seu passat i del seu present, el de la llengua catalana i el de la percepció de l'existència d'una realitat nacional diferent a l'espanyola. La nostra, la catalana. Denunciem que el destí planejat per l'estat espanyol és el mateix per Alacant que per a la resta dels països catalans. El que es dirigeix inexorablement cap a l'economia especulativa i de serveis, la que ens endinsa cada dia més al pou del capitalisme. I front a això, des d'Endavant, us animem a reprendre la vella consigna de les lluites populars, la que diu socialisme o barbàrie. Companyes, companys, molts ens pregunten per què volem la independència i per què treballem pel socialisme. Ho fem, per exemple, perquè amb més de 600 agressions feixistes en un any al País Valencià, perquè 15 anys després els assassins materials i inductors de Guillem Agulló continuen passejant impunement pels nostres carrers. Ni perdó! Guillem Agulló! Ni oblit ni perdó! Guillem Agulló! Ni oblit ni perdó! Guillem Agulló! Ni oblit ni perdó! Guillem Agulló!
afrontar la púrria feixista a Castelló, perquè tot això passa, a més, amb la complicitat de policies, amb la connivència de polítics i jutges i amb el silenci vergonyós de periodistes lacais del poder. En definitiva, perquè si aquesta és la seva democràcia, nosaltres no la volem. Perquè amb Espanya, la nostra cultura, la cultura catalana no té cap futur i qui no ens crega o dubte de les nostres paraules, l'animem a que es passege per el repetidor de TV3 de la Carrasqueta. Mutilat, precintat, censurat, fet amb alevosia i nocturnitat, d'amagades, de forma vergonyant, perquè els nostres polítics, els botiflers que es governen, no podien suportar la vergonya d'haver d'afrontar-se al seu propi poble, perquè necessitaven acabar amb una evidència que els fa molt de mal, l'evidència que al sud de la Mariola encara es defensa, encara s'entén el català. Volem el socialisme, perquè el nostre territori, la nostra terra, ja no aguanta més, perquè l'especulació que aquest sistema capitalista ha imposat ens posa al límit, perquè diguem que els trasbasaments no són cap solució. De fet, no fan més que engrandir el problema, que no és altre que el del creixement desmesurat. I això ho diguem així, justament a Alacant, on els interessats del sistema han vomitat més demagògia i més mentides sobre la qüestió de l'aigua. Ho fem perquè ja no és cap secret el futur que ens tenen preparat, el de ser una regió econòmicament subsidiària, dedicada als serveis del turisme, una situació que ens estacionalitza i ens precaritza, que ens fa més febles, per tant, a les crisis econòmiques com la que se'ns ve al damunt. Un sistema, recordem-lo, el capitalista, perquè a la gent d'endavant ens agrada dir les coses pel seu nom, capitalista, que ens endeuta amb el preu de l'habitatge i que no ens considera persones, ens considera pura mercancia, que continua segregant les dones, convertint-les en simples productores de capital i reproductores de treballadors. Un capitalisme que no només perpetua el patriarcat i la violència masclista, sinó que a més la creixenta. Un sistema, en definitiva, el capitalista, que necessita d'un executor potent i poderós, l'estat espanyol, que reprimisca i perseguisca a tots aquells que ens hi oposem i que, per tant, hem d'afrontar amb determinació i amb intel·ligència, amb el poder de les idees i amb el poder de l'acció. L'únic futur per al nostre poble és el de la independència, el de la negació espanyola, el de la lluita contra l'imperialisme espanyol. L'únic futur per a la nostra classe és el del socialisme, perquè el capitalisme és el caos, i perquè l'únic futur per a la igualtat social és el de la fi del patriarcat, el de la destrucció del model social basat en la dominació dels homes sobre les dones. Companys, només aixafant del capitalisme podrem destruir el patriarcat. Sense les dones no hi ha revolució! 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 Companyes, aquest any passat ha estat molt important per a les independentistes dels països catalans. Aquest ha estat un any en el qual, entre totes i tots, hem enfortit el nostre projecte polític de l'independentista i hem afrontat amb determinació la seva repressió. I això ho estem aconseguint amb el debat, amb la reflexió i amb molt de sacrifici. Per això, i malgrat l'alegria d'haver-nos manifestat avui per Alacant, malgrat l'emoció que ens embarga després de cada mobilització exitosa, i aquesta ho ha estat, les companyes d'Endavant també ens sentim un poc tristes. Pensem
que les coses es podien haver fet d'una altra manera. Hem tirat a faltar més voluntat política per anar tots junts, per bastir un veritable bloc unitari i per demostrar-los quina és la nostra força. Les independentistes no podem permetre'ns el luxe de prescindir de la unitat d'acció. No som tan forts com per fer-ho. Ens queda moltíssim camí a fer i més val que ho caminem junts. Per això, us emplacem a continuar aquest trànsit des de la unitat d'acció i la confluència política. Us encoratgem a convertir-se en un veritable puny, un puny fort, un puny que colpeja Espanya, que colpeja el capitalisme i que destrueix el capital. I us tornem a felicitar per haver estat avui a Alacant, perquè Alacant s'ho mereix. Visca Alacant! Visquen els països catalans! Visca l'esquerra independentista! Visca la lluita, visca la terra! Com cada 25 d'abril, desmarcant-nos del bloc institucional de les organitzacions i partits polítics reformistes i botiflers que estan sotmesos al jou de l'espanyolisme. I això és així perquè el seu discurs no qüestiona la base sobre la que s'assenta la ideologia de l'Estat i el capitalisme i que per manca de valentia o per interessos accepten el sistema establert. Per això nosaltres, com a joves explotades i oprimides, hem decidit organitzar-nos i crear un discurs que realment vaig a l'arrel del problema. Un discurs que qüestiona per què hem de patir l'estructura patriarcal de la família que ens fa interioritzar valors tan reaccionaris com el de la jerarquia i la propietat. Un discurs que qüestiona per què hem d'assumir un treball precari i temporal pel simple fet de ser joves. I un discurs que planta cara a problemes que afecten tan directament el jovent com és la inaccessibilitat de l'habitatge. Això s'ha de fer des d'un punt de vista revolucionari i radical, que aconseguisca pegar la volta a la truita i acabar en la propietat privada i en la possibilitat de fer negoci amb els nostres drets. La família, com a base de l'estructura de la societat capitalista i patriarcal, és el principal fonament a l'hora de deixar-nos explotar i acceptar unes condicions de vida imposades. Des de xicotetes ens ensenyen a que hem de ser obedients, a respectar les normes marcades, a que el pare té l'última paraula. Ens restringeixen les nostres llibertats, negant-nos la pròpia independència i arrabassant-nos el control de les nostres vides, des d'una presumpta moral superior que vetlla per nosaltres. Com a dones oprimides, simplificada la nostra realitat a una anàlisi difuminada que no vol veure les causes dels nostres problemes, fem un crit de lluita per combatre l'engranatge del sistema, patriarcal per antonomàsia, que ens discrimina a tots els àmbits de les nostres vides. En els casos més extrems d'aquesta discriminació, l'home, en veure que per la dona, que concebeix com a propietat, l'assassina. I front a aquest fenomen generalitzat, les solucions proposades pel govern espanyol no van més enllà de la protecció de les víctimes i el càstig als assassins. Però el cert és que com a fenomen sociològic té unes causes generals, que estan íntimament relacionades amb el sistema i que no poden ser criticades ni resoltes per les institucions perquè contradirien el seu propi discurs. Des dels mitjans de comunicació, per exemple, ens imposen un model de bellesa únic que està fabricat pels homes i que és irrebutjable socialment. A casa la dona fa les tasques, educa els xiquets i cuida els malalts sense rebre cap tipus de remuneració. A la família és el marit qui decideix i moltes altres situacions que tots coneixem. No podem admetre un estil de vida supeditat als homes com tampoc es poden subordinar a les regles del joc capitalista, perquè tots dos es comprimeixen com a dones. Al treball hem de suportar unes condicions laborals indignes mentre el nostre cap s'endú la plusvàlua que generem. I no ens atrevim a queixar-nos, ja que s'han assegurat de fer-nos contractes temporals per si no resultem ser tan dòcils com esperen que siguem. A l'Europa del capital, aquesta situació es troba, si més no agreujada, per la nostra condició de països turístics, on els treballs que es generen són majoritàriament del sector terciari, pel que augmenta la demanda de joves a explotar a l'estiu i de joves a l'atur quan acaba la temporada. L'obsessió pel màxim benefici en el menor temps possible fa que des de les altes esferes
es dirigisca la nostra activitat laboral cap a la construcció i el turisme, sense tindre en compte l'empitjorament del nostre nivell de vida. Tampoc no podem oblidar que el sistema econòmic global està portant la humanitat cap a una situació insostenible. Centenars de milers de persones tenen la necessitat d'emigrar de les seues cases per trobar al primer món una vida digna. Però quan arriben a Occident es troben tot el contrari. Es troben que són la carn de canó per al sistema d'explotació capitalista. Així doncs, hem de treballar des d'ara mateix per una societat on les persones no emigren per necessitat i on no es discrimina ningú per la seva procedència, raça o cultura. La inaccessibilitat a l'habitatge respon a la mateixa lògica de sempre, negoci i benefici a tota costa. Encara que existisquen milers d'habitatges buits i tancats, continua augmentant el preu dels lloguers per pura i dura especulació. De res serveixen les presumptes ajudes a les que la gran majoria no podem accedir. Només l'única cosa que han fet és que propietaris i especuladors pugen encara més els preus dels lloguers. D'altra banda, la situació en què es troba qualsevol persona que vol comprar una casa és un contracte de per vida anomenat hipoteca. Això, companyes, no són més que cadenes capitalistes. Però ja s'han assegurat que no ens queixem ni ens organitzem. Des dels seus mitjans de manipulació han omplert el nostre entorn de continus missatges d'individualisme, competitivitat, consum i estètica, on es volen imposar altres preocupacions, que no només no qüestionen la seva legitimitat, sinó que a més ens fan titelles al servei de l'Estat i el capital. L'excés en el consum de drogues com l'alcohol, les porros i sobretot les drogues de disseny acompleix un paper fonamental. Alienar i minvar la capacitat revolucionària del jovent, fent que ens preocupem més de com drogar-nos cada cap de setmana que de com reaccionar davant les agressions de l'estat espanyol i el capitalisme. Així, les drogues també esdevenen un instrument de fugida fantàstica necessària quan la realitat no agrada. Quan l'atenció d'un sistema despersonalitzador i inhumà no és suportable. Per acabar d'arrodonir l'estratègia de la macroestructura opressora, les forces d'ocupació, policia espanyola, guàrdia civil i Mossos d'Esquadra tenen l'objectiu de reprimir el moviment combatiu ja criminalitzat pels seus mitjans de propaganda capitalista amb massives identificacions, retencions, detencions, amenaces i tortures, i passant a un posterior circ anomenat justícia espanyola per donar una imatge de legitimitat davant l'opinió pública. És el cas dels nostres dos companys d'Alacant, l'Enric i el Robe, que s'enfronten a una multa per delicte de 7.000 euros per sabotatge de lots immobiliaris. Però davant d'aquest panorama som conscients que hem d'estar a l'altura de les circumstàncies i incitem a totes les joves a la desobediència. Desobediència a l'Estat, a les seves lleis i a les seues institucions, a la policia i a qualsevol tipus d'autoritat, a l'estructura patriarcal de la família i de la societat en general i a tot allò que ens han imposat i que ens impedeix tindre el control de les nostres vides. I que cal gent per treballar i canviar aquesta situació, militant i col·laborant a les tres organitzacions de l'esquerra independentista d'Alacant, Maulets, Endavant i el CPC. Perquè no vens el temps, vens la voluntat. La lluita és l'únic camí.